Soc Maria Milagros Capella Lledó. El nom del meu negoci és molt senzill, Milà Òptica. Així ja estarem quasi 14 anys, realment, i bueno, pues, obvio, me dedique des a la visió i a tot el que pertany o estigui relacionat amb el que és el cuidado o problemes visuals. Els nostres serveis que fem, òbviament, per a la població són tots els serveis dedicats a la visió. Muntures de sol, tant normals com exclusivament també graduats per a cada un en el seu filtro corresponent i muntures graduades, segons cadascú tinga el seu defecte de visió. Sobretot tenim molta cura en el servici i el tracte. Realment n'hi ha moltes coses que m'agraden, però el que més m'agrada és la resposta positiva d'un pacient o l'evolució, sobretot d'un nano, quan tu veus que era carne de canyó de cara a una miopia. Vos recordo que jo soc mega miope, i entonces la meva batalla sempre ha sigut luchar contra la miopia. I quan veus que un nano entra així, que no es veu res, i que estàs una hora en ell, i al cap de l'hora aconsegueixes que vega el 95% sense fer-li res ni ficar-li ninguna ullera, és el millor. Eixa setmana o eixe mes estic exultant. Jo crec que hem evolucionat com hem evolucionat tots, en les crisis, pandèmies, en fi, con sus altibajos, més o menys, i bueno, positivament, perquè la veritat és que no em puc queixar i estic molt contenta. Nosaltres estem ja en les xarxes socials, òbviament, en Facebook, sols en Facebook, i estem intentant donar cada vegada més servei en aquest sentit. Quant a formació, nosaltres sempre estem al loro o intentant veure tot el que n'hi ha i és que cada dia n'hi ha coses noves a la qual tens que estar pujat al carro. Si no estàs tots els dies en les novetats, no estaríem ningú en el nostre treball al dia. Això, ara n'hi ha moltes tècniques, tant en lents de contacte com en vidres, per a control de miopia, i la veritat és que és un ampli abanico de possibilitats i és un món molt bonic, vaja. El millor consell que n'hi ha que donar, o crec que té que tindre un en compte, és que t'agrada el que fas i que ho facis en ganes. I si això ho tens, endavant, no hi ha més. Arrima't és una associació, diríem, del comerç, que la veritat és que està molt bé. És una plataforma bona per a tots els comerços al qual estem associats i la veritat és que compleix els seus objectius. Possiblement estic prou sorpresa, diríem, de lo que és avui per avui Arrima't. És una sorpresa agradable.